Hola, molt bona tarda. Soc la Mireia Iniesta. Benvolgudes i benvolguts al cicle Personals i polítics, cinemes feministes d'arreu, organitzat per la Biblioteca Francesca Bonmesson i per la Federació Catalana de Cineclubs. Avui parlarem de Barbajar. Barbajar és una pel·lícula de 2016. És una pel·lícula produïda per França i Israel. La seva directora és una noia molt jove que prové del nou moviment underground palestí, molt inspirada en la primavera àrab. És la Maisalun Hamoud. Ella explica que durant aquells dies de reivindicació la gent sortia al carrer i deia que falla, que vol dir ja n'hi ha prou, i que a partir d'aquesta experiència ella va decidir filmar aquesta pel·lícula. La pel·lícula parla de tres dones, que són la Salma, la Laila i la Nur. Són tres dones palestines que viuen a Israel, tenen passaport d'Israel i es mouen, i per això la pel·lícula es diu Barbajar, que vol dir al mig, entre dos mons, es mouen dins del món occidentalitzat i modern de l'Israel colonitzador, i també es mouen dins del seu món d'origen, el palestí, dins més de la tradició. Llavors miren de viure a Tel Aviv una vida més lliure que la que tenien en els seus pobles i ciutats d'origen, no? Val a dir que la pel·lícula, com una mica totes les que hem anat veient durant el cicle, té com a base el pla seqüència. Són unes tomes que són molt llargues, és una càmera a mà que vibra i es mou molt, els colors són molt llampants i hi ha tot un joc d'ombres, i la directora deia que volia construir una forma cinematogràfica lleugera i molt accessible. Un element que cal destacar és la música. Ella també ens explica que la música forma part de les seves vides quotidianes, de la seva cultura, que la música és un element molt important a la vida de les persones palestines, i que llavors a la pel·lícula és gairebé un personatge més, no? Hi ha moltíssima música, la música té lloc als interiors, i això és molt significatiu perquè diguéssim que la música i aquests plans seqüència construeixen el llenguatge vehicular d'aquestes dones. Hi ha un contrast entre un món exterior que les observa, que és el món de les pressions familiars, el món de les prescripcions de la societat en la que han crescut elles, però també hi ha com una mirada interior i molt íntima, i per això la música està sempre als interiors i a l'espai domèstic, i elles ballen i estan molt acompanyades per aquesta música, i aquest món interior que es relaciona amb els espais tancats, amb, diguéssim, en el pis en el que viuen, bàsicament, doncs elles se senten lliures, alliberades, i viuen sense por, amb certa llibertat sexual. I hi ha un contrast molt important entre aquests dos mons, no? El món del seu origen i el món que estan vivint en una ciutat més moderna i més gran com és Tel Aviv. Què és el que fa la pel·lícula? La pel·lícula no incideix gaire en el conflicte polític que hi ha entre Israel i Palestina. No hi entra gaire perquè hi ha com una idea universalitzadora de que el patriarcat és igual de nociu i de perjudicial a Palestina, a Israel o a qualsevol lloc del món, no? Una mica la filosofia de la pel·lícula és explicar-te que no importa molt que hagis nascut en una ciutat més moderna o més oberta, perquè realment
fons el nòdul patriarcal i com s'extén i la influència que té encara és molt fort a qualsevol país. Una altra cosa que fa molta habilitat la pel·lícula és recuperar una mica el gènere del rape and revenge, tot i que això no sigui un rape and revenge, com a mínim estrictament no ho és. Recuperen aquest gènere, que és un gènere de l'exploitation, que comença a mitjans dels anys 70 i que s'allarga bastant i que podem dir que en els últims 10 anys s'ha recuperat força i s'han fet bastantes pel·lícules en aquesta línia. El rape and revenge rape and revenge significa violació i venjança. Llavors, és un gènere que parla de dones que són violades bastant brutalment i llavors elles es defensen amb la violència, es vengen, no que es defensen, més aviat que es vengen a posteriori amb moltíssima violència i en general maten els violadors. Val a dir que, els anys 70-80 van ser molt convuls, especialment als Estats Units, amb la segona ona feminista. Llavors, l'Anne Kaplan explica que es filmaven moltes violacions en contraposició a aquest moviment feminista tan fort i tan reivindicatiu. I, per altra banda, existia aquest altre gènere del que estic parlant jo, el rape and revenge. Què fa la directora a Barbajar? A Barbajar hi ha una violació, ja veurem en quines circumstàncies, com i de quina manera. I la pel·lícula defuig molt la victimització de la persona que és agredida, defuig la violència i fa un ús de la idea de sororitat i d'aliances femenines i d'estratègies basades en la intel·ligència i no en la violència, molt remarcable, perquè realment existeix una substitució de l'esquema tradicional de violència per venjar-se de la violació per un altre esquema soror i de germanor entre les dones. Això és profundament disruptiu i jo crec que no hi ha molts referents o molts precedents abans que ella ho fes d'aquesta manera. També dic que la pel·lícula tracta el tema de com viuen les persones LGTBI en aquests entorns, en aquestes dues cultures, i també no, passa una mica el mateix que amb la concepció del patriarcat, no? Amb independència de que sigui Israel o Palestina, viuen una situació molt difícil, molt dura, i es veuen abocades a replantejar-se on viure perquè realment és invivible amb la seva, no tant a Israel, evidentment, però amb la seva cultura i amb el seu origen, aquestes dones o aquesta dona realment bé, té una realitat que és invivible. Bé, fins aquí el meu comentari. Espero que gaudiu molt de la pel·lícula i discutirem millor totes aquestes qüestions al debat. Bona tarda.